Bé, veurem com acaba tot això. I vull presentar ara en Quique, en Sergi i en Piti Darder. Quique i Piti, pare i fill, han fet història amb l'ascens del Cerverense a tercera divisió. En Sergi, l'altre germà i un poc més conegut, triomfa a l'Olímpic de Lió. Els Darder, una nissaga de futbolistes que té com a màxim exponent i màxim orgull Sergi, jugador de l'Olímpic de Lió, però que en Darder, Artà, aquests dies es parla d'això altre, l'ascens del Cerverense a tercera divisió. Sensació d'això, de desaguament total, de dir, buf, ja està. Quique, el pare, és l'entrenador, i Piti, germà petit de Sergi, va fer el gol decisiu a Petra. És molt especial veure-lo, quan vaig començar mitjana temporada, veure-lo mitja temporada que sofria, quan els resultats no anaven bé, després quan has partit, una bona abraçada, m'ha donat les gràcies per gol. I amb el públic, com un mes, no s'ho va voler perdre Sergi Darder, un futbolista que ha disputat la Champions aquesta temporada. Una alegria immensa per veure també el germà fer gol, veure un pare més content que ningú. Jo, en la celebració, això no el vaig veure molt, però m'han contat que ho va celebrar com si fos una final de Champions. Quique Darder és un pare orgullós, però també exigent. I si no, que li demanin a Piti. Bé, en Piti, primer de tot, estem un poquet enfadats, la família. Que en aquest moment va tenir l'oportunitat de poder intentar pegar el bot en el món professional. Tenia les condicions, crec, que fer-ho, però ell va decidir que no vol fer aquest esforç. Això és la llàstima que hi ha jo, que ell no ho ha provat, i més tenint un poc el meu exemple de que en el meu cas m'ha anat bé. Sergi Darder és un futbolista d'elit que ha complit la segona temporada a França. Sí que és veritat que jo, no sé si un guany, no sé si d'aquí 3 anys o no sé si d'aquí 5 anys, m'agradaria molt tornar a la Lliga Espanyola. I si qualque dia, evidentment, pots anar a la selecció espanyola, si qualque dia pots jugar un equip més gran encara des que estic, són coses que al final crec que tothom, no en tema futbolístic, tota la vida tothom vol millorar. I jo al Màlaga li dic pràcticament tot, ha estat el club que m'ha fet complir el meu somni en realitat, ha estat el club que m'ha apoyat a primera divisió. Sergi va haver de fer les maletes en 13 anys i va fitxar per l'Espanyol. És difícil entendre-ho, al final quan tens 13 anys sobretot, que t'arriba una bona proposta del Mallorca, jo crec que un jugador en 13 anys, en 15 o 16 no t'ho vull dir, però en 13 anys jo crec que inclús valora un poc més que a Silla. No varen fer l'esforç suficients com per entendre-me quant altres equips sí que veies que estan molt per damunt de lo que podia oferir, no econòmicament, perquè en aquestes edats no guanyes tot bé, sinó en quant a projectes de poder jugar a primera divisió. Jo en això del Mallorca no ho vaig acabar de veure. Des de Lió, Sergi ha estat pendent del descens del Mallorca. Potser amb un 9 de garanties, amb un 9 de garanties, potser un 9 de primera divisió, per molt que és difícil, però els 9 se paguen, perquè és així. No t'he dit que hagués pujat, però almenys no n'hagués baixat segur. Mentrestant, els Darder seguiran ben units intentant no parlar de 24 hores de futbol.